Bon dia a tothom. Jo presentaré breument a la Bea i ja començarem aquesta ponència. És una de les ponències que fem des de PIMEC Jove Girona. De fet, la Bea ens coneixem des de PIMEC. Va ser durant 8 anys la presidenta de PIMEC Joves a Tarragona. I quan van presentar el concepte aquest d'Evoluciona del Congrés, vaig tenir molt clar que la Bea havia de ser la que ens representés a PIMEC Joves en aquesta conferència, bàsicament perquè la nostra generació ha trencat una mica el concepte ètic d'evolució amb la presència de les dones. Potser encara no hem acabat de trencar, però sembla que sí, havia de ser la Bea. I perquè també el concepte encaixa molt amb la seva empresa. La Bea ve d'una empresa familiar, cafetera, i ha evolucionat cap a una startup d'èxit del creixement, relacionat amb el món del cafè, que això ja ho deixaré per ella. I res, si et sembla, Bea, doncs ja comencem, no? Doncs moltes gràcies. Doncs la idea d'avui és explicar-nos el projecte d'Incapto. Llavors, començarem amb la part de la idea, i per explicar-vos la idea us volia fer unes preguntes. Quants d'aquí preneu cafè? Molt bé, uns quants. Quants d'aquí preneu cafès en càpsules a casa? També uns quants. I a l'oficina? També. I us heu plantejat alguna vegada quants cafès o quantes càpsules us arribareu a prendre al llarg de la vostra vida? Segurament són unes quantes. Llavors, d'on neix la idea d'Incapto? La idea d'Incapto neix que sabem que hi ha una manera millor, infinitament millor, de prendre cafè, tant a casa com a l'oficina. Llavors, Incapto neix amb el propòsit de revolucionar la forma en què es consumeix cafè, que sigui una forma igual de còmoda i pràctica que les càpsules, però molt més sostenible i molt més bo, perquè no es pot comparar el cafè acabat de moldre amb el cafè encapsulat. Llavors, ja tenim la idea, passem al mercat. Quan abans de fer aquestes preguntes, també és perquè una mica aneu veient la quantitat de gent que pren cafè, o sigui, el 87% de la població de més de 18 anys pren cafè. Es prenen unes 2,2 tasses al dia de cafè, això són unes 48.000 tasses al llarg de la nostra vida. Jo, al meu cas, que em prenc unes 3, serien unes 65.000 tasses de cafè al llarg de la vida. I el 39% es consuma en càpsules. D'aquí jo em faria 2 lectures a nivell de mercat. Una, com a la part del projecte. Un mercat que el 87% de la gent el consumeix, és un mercat interessant. No és com si diguéssim la kombucha, que potser no tothom en pren cada dia. Després, si en parlem del cafè, estem dient que és una cosa que te'n pren 2 al dia. Això també és la recurrència. No és el mateix quan te vols posar a vendre un matalàs o unes sabates que cafè que realment prens cada dia. Diguem que són dades que te diuen que és com a més viable, que pot arribar a ser viable. I després, només el 6% del consum de cafè és en gra. Això vol dir que hi ha molt de camí de millora perquè la gent pugui passar a consumir una forma millor de consumir cafè, que deixar les càpsules o el cafè molgut. Després, el moment. A vegades també has d'estar en el moment ideal per poder crear l'empresa. Llavors, quines tendències, que jo espero que les tendències són coses que marxen, i jo crec que aquestes haurien de ser tendències que siguin per quedar-se. Una de les primeres coses que vam veure és la consciència sostenible. Cada vegada som consumidors més conscients que hem de ser responsables amb el nostre consum. 2 dades interessants poden ser que el 93% dels ciutadans de la Unió Europea veuen com a urgent i seriós el canvi climàtic. I el 75% dels consumidors de la Unió Europea veuen com el consum de càpsules que genera masses residus innecessaris. Després, quan parlem de càpsules, llavors, és la forma més sostenible de prendre cafè? Penseu que triguen 500 anys en descomposar-se. Es produeixen 39.000 càpsules de cafè al minut a tot el món. Imagineu la quantitat de residus que arriben a haver a tot el món per les càpsules, i menys del 5% es reciclen. Per què no es reciclen? Una, pel tema del tamany, i després que no és tan fàcil reciclar-les perquè són productes barrejats, són materials barrejats. Aquí m'agradaria posar-vos un vídeo que va fer el govern de les Illes Balears. Cansat de produir fins a 5 tipus de residus per a només un cafè? I de pagar el triple per una tassa? Passa de les càpsules d'un sol ús
Obre les portes del teu cor a les alternatives sostenibles. Hola, som en Toffel Willy. I jo, na Catalina Johnson. Sabies que el 2018 es van consumir 42 milions de càpsules a les Illes Balears? Una xifra que equival a 500 tones de residus. A més, per la seva mida, aquestes càpsules no es poden llançar al contenidor groc. Perquè es puguin reciclar s'han de dipositar a punts de recollida autoritzats. Que complicat. Ha arribat el moment de tornar a la cafetera de tota la vida. O la de filtre. O la d'infusió. O a la Toffel hi ha moltes opcions al nostre abast. I no només són més sostenibles, també són més econòmiques. Millor impossible. Amb la nova llei de residus, passa del plàstic! Descobreix les alternatives sostenibles al web que apareix en pantalla. I de jo particularment m'estim més la cafetera italiana. M'agrada moltíssim a matins fer-me cafetet amb això. Fantàstic. Escolta, és aquí bastant bé, això. Vale, doncs aquí, perquè us veieu que fins i tot a nivell de les Illes Balears ja vam veure que era un problema. O sigui, quan un govern ja fa mesures per intentar conscienciar la seva població és perquè realment té un problema. Llavors, així, a nivell de consciència sostenible. La segona era el tema del real fooding. Cada vegada també som molts consumidors conscients i sabem que hem d'intentar deixar els aliments ultraprocessats o processats, intentar tenir una alimentació més saludable. I aquí, com a dues dades que també poden ser interessants, és que el 24% de la població d'europeus pagarien més per un producte saludable i el 12% per un producte que sigui respectuós amb el medi ambient. I aquí el que dèiem del menjar processat. A la gent que us agradi el suc de taronja, creieu que es pot comparar el suc de taronja acabat d'exprimir amb el suc de taronja de Tetra Bric? No, que no? O sigui, jo, per exemple, ja ni me'n recordo l'última vegada que vaig vendre un suc de Tetra Bric. Doncs el mateix passa amb el cafè que ja ve molgut o amb el cafè encapsulat. No es pot comparar el cafè acabat de moldre que el cafè amb càpsules o el cafè encapsulat. Després, la tercera tendència és el model de subscripció. En l'última dècada, el model de subscripció, l'economia de subscripció ha crescut un 400%. Això vol dir que cada vegada som uns consumidors, també estem dient com l'homo subscriptor, no? És més fàcil que el consumidor es comenci a subscriure coses a Netflix, a Spotify, a mil i una subscripcions que poden tenir. I després, la quarta tendència és l'auge del cafè d'especialitat. A nivell de dades, el 28% del mercat mundial de cafè és cafè d'especialitat. Aquí a Espanya, menys del 5% és cafè d'especialitat. Hi ha hagut un creixement del 2.000% en els últims 5 anys, però potser no sabeu ni què és el cafè d'especialitat. Així que us faré unes quantes petites conceptes bàsics que s'han de saber per entendre realment què és cafè d'especialitat. La primera és, creieu que tot el cafè amb gra és igual? Però molta gent diu el cafè és negre i amarg, no? I aquí ens quedem. Però realment no tot el cafè amb gra és igual. Quan ja sabem que en càpsules i molgut no és la millor forma de prendre cafè, la següent és amb gra, però tot és igual? Doncs no. Llavors, el primer és el cafè torrefacte. Potser és una cosa que tothom d'aquí potser ja sabeu, però el cafè torrefacte és que a l'última fase de torrat li introdueixen sucre. Llavors, això en època de postguerra podia tenir sentit per conservar el cafè, però ara mateix no té sentit. Per què? Perquè a quin tipus de vi li afegiràs gaseosa? Doncs el mateix passa amb el cafè. I el consum, si sumem el consum de cafè amb gra i cafè molgut, el 50% porta torrefacte. O sigui, jo tinc com una mania d'efecte de fàbrica que quan vaig a casa de qualsevol vaig al rebost i miro a veure quin cafè utilitza. O sigui, la de gent que utilitza cafè mezcla, perquè el súper veu mezcla i diu, què és mezcla? Doncs mezcla de diferents països. I el que no sap és que està consumint cafè amb gra natural i torrefacte. Vol dir que està afegint sucre. I a nivell saludable, qualsevol cosa que es torra a alta temperatura, a més de 200 graus, amb sucre, que s'acaba cremant, molt saludable, no pot ser ni per nosaltres, ni per les màquines de cafè, ni pels molins. I aquí he posat 2 gots, els 2 gots són aigua calenta amb grans de cafè natural i cafè torrefacte. Veieu aquesta d'aquí com va desprenent el sucre. Llavors, el primer, cafè amb gra, sí, però natural. Si passem a cafè amb gra natural, tot el cafè deixem el torrefacte, passem al natural.
Però què vol dir cafè natural? Al final només vol dir que sigui cafè sense sucre. Però aquí podríem dir, és el mateix el vi blanc que el vi negre? Veritat que no? Doncs el mateix passa amb el cafè. Un cop passes a ser cafè natural, has de saber una mica més. I aquí, per no avorrir-vos molt, amb tecnicismes, diguem que hi ha com dues espècies més conegudes, que és l'aràbic i la robusta, i dues coses que per mi em semblen interessants de l'aràbic és que el nivell de cafeïna és la meitat de cafeïna té l'aràbic que la robusta, llavors així quan vas al metge et diu deixa el cafè, digue-li, vale, quin cafè deixo? Perquè no tot el cafè és igual, hi ha molta gent... Llavors jo, per exemple, puc prendre 6 i 7 cafès al dia de cafè aràbic i dormo perfectament, m'aprenc un de robusta i em bota l'ull. Vull dir que realment el nivell de cafeïna es nota molt. I després l'acidesa. L'acidesa que m'agradaria canviar-ho cap a personalitat. L'acidesa del cafè, que en anglès es dit brightness, el brillo, que et posi a la boca i et sorprengui, perquè un cafè sigui bo ha de tenir certa acidesa. El que passa que estem acostumats a cafès molt negres, molt amargs i que no tinguin gens d'acidesa. Però l'acidesa seria la seva personalitat. Doncs ja sabem que sigui cafè natural, que sigui aràbic, però aquestes dues fotos són cafès aràbics. Un és els millors grans i els altres són els grans defectuosos. Llavors no tot el cafè en gra aràbic és igual. Llavors cafè d'especialitat, la primera premissa és que sigui grans sense defectes. I la segona premissa és que tingui més de 80 punts. Igual que els punt Parker al vi, també estan els punts amb el cafè. Llavors ha de tenir més de 80 punts, que això vol dir que, a banda de ser qualitat del gra que no tingui defectes, voldrà dir que tingui una qualitat organolèptica, a nivell de sabors. I 10 punts també els dona l'acidesa. Llavors això vol dir també que perquè sigui un cafè de molta qualitat amb molts punts, haurà de tenir acidesa. I aquí també, per no avorrir gaire, però jo separo en tres grups. Els que són de 80 punts, que serien cafès molt bàsics, sabor a cafè, poca cosa més. De 83 a 85, que serien cafès més achocolatats o a fruits secs. I els que tenen més de 86 punts, que són cafès més florals, més aromàtics, flors, fruites. I aquí us diria que com més es noten aquests matisos és quan està menys torrat i es pren en filtre. I per últim, si us diguem vi d'Espanya, què vol dir vi d'Espanya? Que és un Vega Sicilia o és un Don Simón? Oi? Doncs el mateix passa si anem al súper i diu cafè de Colòmbia. Què vol dir cafè de Colòmbia? Llavors jo crec que una cosa que hem de començar a preguntar-nos és d'on ve el cafè, que té nom i cognom. Realment de la zona, quina és la zona, quin és el lloc d'on ve el cafè, de quina finca, i tot això ens dirà realment quin sabor té aquest cafè. Ja tenim el mercat, passem a l'equip. Qui és l'equip? Nosaltres som 3 fundadors. El Francesc, que és una persona, és un emprenedor en sèrie, ha creat unes 4 o 5 altres startups, és una persona que té moltíssim coneixement d'estratègia i és un visionari. Ell ho veu i s'hi l'has de creure. Després el Quim, que és la persona que jo dic que és la que fa que passin les coses, perquè pots tenir una visió, però si després no tens ningú que executi i que ho executi molt professionalment, també és molt complicat. I ell és expert en màrqueting digital, que també ha estat amb altres startups. I jo, que sóc la part que porto més de 15 anys al món de la indústria del cafè, a l'empresa familiar, i que el que dic sempre, jo no sé de res més que de cafè. Vull dir, d'altres coses potser no en sé, però de cafè en sé una mica. M'he format en barista, en cata de cafè, ara soc co-grader aràbica, que és la persona que pot puntuar els cafès, i m'apassiona el cafè. O sigui, des de fa més de 15 anys, si faig algun viatge, al final només és a part del tròpic on realment es cultiva el cafè per anar a visitar les finques on es cultiva el cafè. Llavors, nosaltres quan vam crear l'empresa, el que dèiem és que no volem ser una marca nativa digital qualsevol. Realment volem anar més enllà. Nosaltres volem estar present en tota la cadena de valor. Llavors, nosaltres intentem estar presents des del camp a la tassa, en tots els moments, per poder controlar i cuidar al màxim tots els detalls que tinguin a veure amb l'experiència de consum del cafè. Aquí us posaré un petit vídeo de 30 segons, que és del viatge que vam fer a l'octubre de l'any passat a Kènia.
Kenyan coffee, I would say it is exciting, it's amazing. Once you taste it, you must come back for more. That is Kenyan coffee. The smell of coffee reminds me just of a better life. Para mí el café trae inmensas posibilidades de hacer las cosas mejor. Mejor para las personas, mejor para el planeta y por eso nace Incapto. A YouTube, que tenim un canal de YouTube, hi ha 2 documentals que van fer més llargs. Si us sembla interessant podeu entrar i veure'ls. Després, ara quan us deia que ens agrada estar a tota la cadena de valor. La primera és de les finques de cafè. Què passa? Això és el que deia, nosaltres cada any visitem les finques que... O sigui, hem començat ja a visitar totes les finques amb les que treballem. Llavors, només consumim cafès d'especialitat, que vol dir que siguin els que deia abans, que no tinguin grans defectuosos. Escollim cafès de cultiu responsable. Fins que tu no vas allà, tu no veus si han desforestat tota la muntanya o és un cultiu com aquest, que les plantes de cafè estan aquí baix i estan integrades dins de l'ecosistema. Això, si no vas, no ho veus. Per moltes de certificacions que hi hagi com Rainforest Alliance, realment, amb aquesta, per exemple, que suposadament és de les que més cuiden el medi ambient, de tot l'ecosistema que hi ha al voltant, només que tu pots tenir tot desforestat, que només que siguis propietari d'una part de la muntanya, com allà no ho has desforestat, ja pots certificar-te, però tota la teva plantació està desforestada. Llavors, s'ha de tenir cuidado amb les certificacions. Per això nosaltres, amb el tema de l'ecològic, també creiem que hi ha molts petits caficultors que no tenen els recursos per certificar-se. O sigui que el que nosaltres fem és fer un anàlisi de multiresidus quan arriba el cafè. D'aquesta forma ens assegurem que siguin cafès ecològics perquè no tinguin traces, però no cal que tinguin la certificació. O sigui, no estem donant sobrecost a tota la cadena per la certificació, però sí que analitzem els mateixos anàlisis que fan els d'ecològic. Després, nosaltres fem estratègia direct to consumer. Al final el que fem és intentar evitar que hi hagi intermediaris i venem directament a la nostra web. Tant si és per particulars com si és per empreses, te l'enviem directament. D'aquesta forma no hi ha el marge que pot tenir un supermercat que després va encarinar el producte. I això és el que ens permet poder tenir un cafè de moltíssima qualitat a un preu immillorable. I després nosaltres també creiem que és superimportant que hi hagi uns preus justos. I aquí m'agradaria explicar-vos, que potser amb el món del cafè tampoc se sap, 2/3 parts de la producció mundial de cafè la fan petits agricultors de menys de 5 hectàrees, el 44% viu en pobresa i el 22% en pobresa extrema. Això vol dir que amb menys de $2 al dia. I això per què és? Perquè si anem al súper i comprem un quilo de cafè a 7,70, els caficultors estaran prenent com a màxim 0,70 cèntims d'aquests 6,70. En canvi, nosaltres, amb l'exemple del cas de Guatemala Mujeres, és un cafè que venem a 27 euros i el grup de caficultores pen 7,35 € comparat versus el 0,70. Segurament jo crec que la qualitat de vida que pot tenir algú quan realment pels seus ingressos té més també serà diferent. És una forma també de no venim a salvar el món, però no contribuir a que hi hagi pobresa, i això està a les nostres mans. Després, el segon que fem amb el tema de la integració vertical, nosaltres tornem al nostre propi cafè. Quan vam començar utilitzàvem la infraestructura de l'empresa familiar a Tarragona i ara ja aquest any hem muntat el centre de torrefacció i ja fa uns 7 mesos que tornem nosaltres mateixos el cafè a Ripollet i també l'entreguem directament. Això ens permet controlar molt bé la producció, només produir el que sabem que es vendrà, perquè en el cas de les empreses tenim les màquines connectades i tenim la previsió del que vendran i com tenim els subscriptors també sabem el que vendran. Llavors el cafè es torra diàriament i s'envia directament a Ripollet superfresc. I després, per nosaltres, una altra de les coses és el tema de la maquinària. Per nosaltres la maquinària és la forma que tenim que la gent passi a consumir cafè amb gra. Si no, jo, per exemple, quan estava a l'empresa familiar, sempre intentava vendre cafè amb gra a casa, però era impossible. Tothom tenia o càpsules o utilitzava molgut. Fins que no vam dir, el model de negoci nostre ha d'incorporar cafè i cafetera. És l'única forma que tenim que la gent passi d'una forma molt fàcil al cafè amb gra. I després, fins fa molt poc, les cafeteres superautomàtiques no eren permissives, o sigui, eren molt cares. Llavors nosaltres també diem que hem vingut a democratitzar tant les cafeteres superautomàtiques com el cafè d'especialitat, perquè qualsevol que vulgui pugui tenir una cafetera superautomàtica i cafè d'especialitat a casa. Llavors, des de l'inici hem començat també a invertir en disseny de cafeteres perquè com nosaltres tenim el tracte directe amb el consumidor, sabem quines són les millores que volen i ara ja per l'any que ve
No he volgut i no puc posar fotos perquè és poc confidencial, però la idea és que l'any que ve llançarem unes màquines noves fabricades aquí a Espanya amb tots els insights que ens han anat dient els clients que realment volien a les cafeteres i que els hi falten. Però sempre ho fem amb la mateixa visió. Ha de ser una cafetera pel mass market, o sigui, que pugui ser assequible per tothom, a preus competitius i sobretot amb la informació que ens dona el consumidor. I després, per això, amb això us deia que la informació que ens dona el consumidor és que nosaltres tenim una obsessió d'escolta al consumidor. I això és el que realment ens fa cada dia anar millorant i canviant el que no fem bé per millorar-ho. O sigui, també tenim omnicanal, al final volem estar on estigui el nostre client. Tenim pop-ups, temporals que obrim i tanquem perquè la gent ens conegui, a les oficines, a casa. Després, com ho fem? Amb dues fórmules molt diferenciades. Tenim dos models de negocis molt diferencials, però que realment tenen moltes coses en comú. Al final, primer, la part de producte, a l'hora d'escollir el producte i de dissenyar el producte, ho fem diferents cafès, diferents maquinàries, depenent del perfil de consumidor. Després, hi ha dues línies de negoci molt diferenciades, que són a nivell particular i a nivell empreses, i després tenim tota la resta de l'empresa que dona serveis a aquestes dues línies de negoci. Sempre diem que som com dues empreses dins de la mateixa companyia. Després, a nivell de particulars, el que fem és, hem creat una varietat aquí no hi són tots, però són 12 orígens de cafè, 3 blends, que un blend és una barreja de diferents cafès, i escoltant el client, com que li agradava el cafè, molt amarg, també vam fer una gamma d'arròs, que és un cafè més torrat pel client que realment volia un cafè més negre i més amarg, i amb un model de subscripció superflexible, que si tens màquina superautomàtica no cal i si et fa falta pots incloure a la cafetera, i el que fem és l'enviament a domicili. La subscripció superflexible, primer esculls el cafè, després mires si necessites cafetera o no, la freqüència en la que vols que t'arribi el cafè i després directament te l'enviem a casa. I en el cas del servei tècnic de les màquines tenim dues formes de treballar. O 150 punts de reparació a tot el territori nacional o un servei tècnic intern que el que fem és recollir la màquina, reparar-la i fins i tot també donem servei, si el client ho vol, de cafetera de substitució. Perquè al final la nostra idea és que en cap moment deixis de prendre cafè. No sé si us ha passat que s'espatlla la cafetera i és un drama aquell matí que no has pogut fer el teu ritual de prendre't el cafè, doncs intentem que això realment no passi. I dins d'empreses al final el que fem és tenim diferents tamanys de cafeteres per diferents negocis i el que fem són màquines connectades a internet i el que fem és un preu per consumició. El client no ens paga per quilos de cafè, sinó ens paga només pel cafè que ha consumit. I llavors tenim un model de coffee as a service. És el que deia, que diferent tamanys per diferent cafetera per diferent tamany d'empresa. I hem fet 3 blends, que com deia abans, un blend és una barreja de diferents països perquè s'adaptin a la majoria de paladars. Perquè les empreses, al final, cadascú li agrada el cafè d'una forma, llavors hem intentat fer 3 blends que encaixin a la majoria de gent de la companyia. I com hem arribat fins aquí? Doncs ens vam constituir al març del 2020, realment vam començar a parlar, com deia, jo el Francesc, que el coneixia de Pimec Joves, ja feia més de 8 anys que el coneixia i sempre ho dic, sempre li intentava vendre cafè, però no hi havia manera i després de 8 anys, ell per les seves empreses, després de 8 anys me va venir i dir, mira, bé, volem muntar una empresa que realment vingui a substituir a Nespresso, que sigui una empresa on la gent pugui deixar de consumir cafès amb càpsules tant a casa com a l'oficina i llavors jo els vaig dir, m'encanta la idea, m'hi vull sumar. Llavors això ens vam constituir al març del 2020, una setmana abans que comencés la pandèmia i des de llavors hem hagut de fer algunes rondes. Al final nosaltres no ens agrada, o sigui, les rondes no les fem per gust i no volem ser una empresa que vagi fent rondes, però al final som una empresa molt intensiva en capital. Només, per exemple, amb les màquines noves que estem dissenyant, només amb els motlles, amb el disseny, amb l'enginyeria, és una inversió molt alta. Les màquines fins ara les compràvem 6 mesos vistes, o sigui,
al juny havíem de comprar totes les màquines de la campanya de Nadal, o sigui, comprem en 6 mesos vista, has de tenir el capital per poder-ho fer. I aquí són unes dades perquè us feu una idea. Vam tancar el 2020 amb uns 400.000 euros, 500 subscriptors, 50 empreses i 8 persones a l'equip. L'any passat vam tancar amb 2 milions d'euros, 3.500 subscriptors, 350 empreses i 30 persones a l'equip. I aquest any tenim previst tancar amb 5 milions, 10.000 subscriptors, 1.000 empreses connectades i 50 persones a l'equip. I això, evidentment, ho hem fet també gràcies a l'equip. Aquesta és una foto desfasada, i ara, evidentment, aquesta és de l'any passat. Del mes que ve, quan fem la foto d'equip, ja seran els 50 que estem ara. I també, com us deia abans, el tema per nosaltres el més important és el client. Al final ens desvivim pel client, i també si volguéssiu entrar i veiéssiu a Trustpilot els comentaris, veureu que evidentment n'hi ha de negatius, perquè si no, no seria... O sigui, viuríem en un mundo de yupi, no pot tothom estar content, però que realment cada 1.000 persones estiguin tots els comentaris que posen, no pots falsejar 1.000 comentaris. Llavors, que realment el nostre motor de millora contínua és l'escolta activa a tots els nostres consumidors. I esto es todo, amigos. No sé si teniu alguna pregunta. Gràcies. Gràcies, Beatriu. Una pregunta et volia fer respecte a la presentació. Com valoreu aquestes iniciatives legals respecte als plàstics d'un sol ús que han tocat una mica el tema de les càpsules, però em penso que... Quan dius iniciatives legals és com el que estava parlant de la campanya de les Illes Balears. Sí, les Balears crec que ha estat la primera comunitat autònoma que s'ha atrevit a... Sí, home, jo crec que realment són més que necessàries, perquè el que no pot ser, per exemple, que no pot haver... O sigui, per què ha d'haver un residu que és completament innecessari? Si realment el podem evitar, per què hem de crear formes de recollir-ho, separar-ho, reciclar-ho, quan realment és millor ja directament no generar-ho? Llavors jo crec que iniciatives com la de les Illes Balears és més que necessària. Altres llocs, com per exemple a la ciutat d'Hamburg, a les oficines governamentals està prohibit directament el consum de càpsules, que passa que evidentment tu pots conscienciar com a govern que incentivar que es consumeixin menys, però realment prohibir, o sigui, per exemple, a la llei de les Illes Balears no hi ha hagut cap canvi, o sigui, continuen venent les mateixes. Llavors, personalment crec que s'hauria de ser molt més radical. Aquesta és la meva postura. Bé, un tema relacionat amb la sostenibilitat, que és el fet d'entregar, de ser servei de subscripció, però servei de subscripció d'entrega de producte. Llavors hi ha el tema de la petja ecològica d'entrega. Quines estratègies teniu pensades per acabar de solventar-la al 100%? Nosaltres aquí diem dues coses. La primera és... I si voleu entrar a supermercats, a la llarga? No, la idea no és entrar a supermercats, per això nosaltres, la nostra estratègia és el que deia, directe al consumidor, i és el que ens permet donar un molt bon cafè a un preu immillorable. Llavors, a nivell de la petjada, nosaltres considerem que un cop el cafè està torrat, per espresso, tens com un mes que està com amb el seu òptim, i després, a partir d'aquí, gradualment, de molt a poc, va perdent qualitats. I dins dels 3-4 mesos, pel paladar de la majoria, està molt bé. Llavors, nosaltres el que intentem és fer una subscripció trimestral per intentar evitar que cada mes vagis a entregar el cafè. Llavors, creiem que cada 3 mesos és una bona... que està bé. I després també hi ha estudis que diuen que si tu realment tothom va al centre comercial, la petjada ecològica que d'anar a centres, de desplaçar-te amb el teu cotxe, la gent, anar a comprar, fins i tot pot ser superior a que realment tothom es quedi a casa seva i hi hagi un repartidor donant voltes. Vull dir que... Però que personalment, una altra cosa que també estem fent és que l'última milla és a peu amb vehicle elèctric i ho fem a una cooperativa que es diu Koiki. Llavors, a tots els codis postals o la cooperativa Koiki, que també són gent en risc d'exclusió social, pots repartir, ho fem amb ells, per petjada ecològica, perquè sigui en vehicle elèctric o a peu, i perquè realment estàs empleant a gent en risc d'exclusió social. O sigui, amb totes les petites decisions dins de la companyia tenim un departament de sostenibilitat i hem nascut amb aquest propòsit. Amb el nostre ADN està que totes les petites coses que estem fent, o sigui, totes les petites coses, intentar que sigui la més responsable possible. Jo sempre dic que consumir cafè no és sostenible. O
sigui, ja directament, no? Igual que potser, segurament, depèn com anem vestits, tampoc ho és, no? Llavors, o ens en quedem respirant, no? Sense menjar, despullats amb una roca, o com a mínim cada vegada el que fem que sigui el més sostenible possible. Les bosses, per exemple, també les hem canviat. Al principi eren bosses que eren de material compost, i ara el que són bosses i es fabricaven a Ucrània. Ara les bosses es fabriquen aquí a Catalunya. És un material simple, vol dir que és 100% reciclable i que després pot tenir un segon ús. Des de luego, no? M'has fet ganes de prendre un bon cafè. A veure. Això és per un costat. Una pregunta que no... El fet de vindre d'una família empresària, deixant a part els temes de producte i de passió pel cafè, com t'ha influït o influeix amb el projecte actual, amb l'enfoc com a empresa? Amb el? El fet de vindre d'una família empresària, com t'influeix amb l'enfoc com a empresa, no de producte, sinó de funcionament de l'empresa i de normes? Jo us diria que a sobre, a la dinàmica d'una startup, jo a tot normalment li dic que sí. Llavors, quan va venir el Francesc i el Quim per muntar la companyia, directament vaig dir que sí. Després, però jo no tenia ni idea de startups, no sabia com funcionava, no sabia què significava que era una empresa d'alt creixement, perquè realment jo venia d'una empresa que era una empresa familiar molt tradicional. I realment el que em feia sempre dir que sí és que l'empresa familiar sempre intentava que anés creixent el consum de cafè, o sigui, vendre més cafè, era molt difícil. Llavors, veia que l'única forma de poder fer créixer l'empresa era també fent aquest altre tipus de negoci. I a nivell de, com vinc d'empresa tradicional i era empresa familiar, jo sempre dic que soc molt Juan Palomo, o sigui que em costa molt poc fer-ho jo tot i fer moltes coses. Llavors, ja el tema d'estar en equip i ser 50 persones potser és el que m'ha sigut com a més diferent. No sé si t'he respost. Sí? I després també diem que hi ha gent que són diferents. Hi ha gent que és més per corporatiu, que està millor en una empresa i més lenta, hi ha gent que realment té un tarannà que pot viure en una startup, perquè una startup és un ritme frenètic que un mes és un any, i després hi ha empreses tradicionals com el que deia jo, que l'empresa familiar m'ho feia tot, des del branding, des d'eventos, des de tot. Llavors, jo crec que també dins de la companyia tenim molts perfils que fa que realment sigui tot molt complementari. Ui, perdona. Jo tinc una pregunta. Jo tinc una agència de disseny gràfic sostenible, un dels nostres valors de la sostenibilitat, i mentre estaves parlant estava fent una mica el xafarder i mirant la vostra pàgina web. I una cosa que m'ha cridat molt l'atenció és que teniu com un apartat a la web que podem fer el càlcul de quan podem arribar a crear una mica aquesta petjada al planeta a partir del que consumim, o el també que ens estalviem i el sostenibles que podem ser. I la meva pregunta que m'ha vingut és vosaltres vau néixer el 2020, però ara hi ha també un concepte que podem caure com a empreses que és el greenwashing, i al principi vosaltres el 2020, al final vosaltres els dèieu als vostres clients nosaltres tot el procés que seguim, el nostre cafè, tot, seguim un procés que és sostenible, però com ho vau transmetre cap al vostre client, perquè al final volem dades reals. I això també és un conflicte si ets una startup que ets petita, com vau fer aquest procés? Doncs al principi nosaltres estàvem molt convençuts que simplement amb el fet de reduir la quantitat de residus, amb el tema de les càpsules i el cafè, ja s'estava contribuint i simplement fent el càlcul d'estalvi amb alumini i amb el residu, del residu que generaves, era suficient. Però, evidentment, a mesura que vam començar, vam veure que això no és suficient, sinó que, evidentment, el que deia ara, només per existir ja contaminem. Llavors, ara aquí el que estem fent treballant, perquè no és gens fàcil, per exemple, fer el càlcul de la petjada, i més si ho fas a nivell 1 o si realment ho fas a nivell 2, i si vols tenir en compte també el tema de la petjada que pot tenir fins i tot a origen, perquè realment el consum de cafè és una de les coses que també contamina bastant. Llavors, nosaltres aquí el que estem fent és, a l'inici era sobretot pels residus de les càpsules i ara ja que som molt més conscients i veiem totes
tot el que pot afectar a nivell de petjada, ho estudiem molt i estem comptant-ho per després poder saber quina és la foto real i com podem disminuir-ho. Per això també el tema de l'entrega. Al principi fèiem entrega sense pensar en com entregava, simplement que fos més econòmic, i ara realment ja no és així. O sigui, encara que ens costi una mica més, si realment és vehicle elèctric o a peu, és una de les decisions que fem. O sigui, a la nostra presa de decisions, un dels factors claus és l'impacte mediambiental de la nostra acció. A veure si te sé preguntar-ho bé. Com ho feu per arribar a nous clients? Perquè al final, sobretot, la venda més important és online, és la vostra pàgina web. Sí que és cert que teniu el sector més particular i empresarial, però al final, sobretot el particular, us compra via online, no? Però com ho feu al final perquè puguin provar el producte? Aquí, a nivell de provar, te diria que... De testeig, eh? Sí, enfatitzem molt que tens els 15 dies de prova, a nivell de si tu compres online pots provar el cafè i la màquina i si no t'agrada tens 15 dies per tornar-ho i és una forma de poder tornar. Després, per això al Nadal, que és també el moment on venem, o sigui, venem el 40% de la nostra facturació es fa a l'època de Nadal, obrim els pop-ups, que hem obert 10 a tota Espanya, perquè la gent pugui anar i provar el cafè. Després, a nivell de les empreses, el mateix, fem una degustació gratuïta, que deixes la màquina una setmana, que la gent provi el cafè i després, si no li agrada, la prens. Llavors, intentem de moltes formes que puguin provar el cafè. I després, al final, una de les formes que fem per arribar, desgraciadament, com a moltes marques natives digitals, encara depens molt del tràfic i del paid, dels anuncis. Sí? Res, l'última. Sí? Res, l'última. Aquesta pregunta és més, que em servirà també més per mi, per l'agència, però vosaltres invertiu en els vostres treballadors, en formar-los, en poder millorar amb tot el procés de sostenibilitat, és a dir, tant en el nivell intern com extern, per exemple, en el branding, en el packaging, amb tot el que té a veure a poder aconseguir uns resultats més sostenibles. Sí, al final... El que et deia abans, que dins de la companyia totes les decisions es miren en base a la sostenibilitat, a nivell de formació es fa més formació dedicada a el que vol l'empresa, o sigui, el que vol cada treballador, però sí que a nivell de sostenibilitat cada any fem una formació de sostenibilitat per tota la companyia. Què t'ha pagat? El preu de la màquina, però ja he vist que està al voltant dels 300 euros. I ara és un bon moment perquè en Black Friday setmana mejor 50, millor 50 i tens 50 euros de descompte. Però no és la nova. Quina nova? La que traureu. No, evidentment la que traurem és el repte del 2023 perquè a nivell de disseny de producte és complicat, a nivell de motlles i tot, o sigui, no és tan fàcil, però fins a finals del 23 no sortirà la nova màquina. No m'esperaria, farem plans renoves, no et preocupis. No, 50 euros. Sí. Pensa que nosaltres, al final, el nivell de cafeteres, com és la forma que tenim que la gent compri i comenci a consumir cafè, no marginem gaire. Llavors, vull dir que és per cobrir. I lligat amb això, quin és el consum promig? O sigui, és un paquet al mes? Com funciona? Nosaltres també, dins la subscripció, el que fem és preguntar-te quants cafès prens tu a casa, llavors a partir d'aquí te recomanem, depèn del que tu consumeixis, quants cafès o quina quantitat de cafès hauries de consumir. Nosaltres diem que al final el mínim és mig quilo al mes, que és mig quilo al mes és qualsevol que faci una tassa de cafè al dia. És el paquet de 27 euros? No, és més barat. 27 és el de quilo. Però també d'aquí depèn del cafè, el que dèiem abans, és com el vi. No costa el mateix dels que tenim a la web, de les diferents gammes, van des del preu euro al quilo, d'uns 20 euros al quilo a uns 30. Depèn de la varietat del cafè, de l'origen, de la qualitat, depèn de moltes coses. Però pensa que a nivell d'estalvi, amb un quilo de cafè pots fer entre 100, hi ha motivats que diuen 140, però jo dic 100 perquè facis números rodons i estalvies millor, però uns 100 cafès. Això vol dir que amb un quilo que et costa
uns 20-25 euros, t'està costant 25 cèntims cada tassa de cafè, quan en una càpsula el preu mig són 40 cèntims. Així que vol dir que des del primer dia estàs estalviant. Una família que pren uns 4 cafès al dia, en 5 mesos té la màquina pagada. Totes són ventajas. I el xurn es pot provar? El xurn és amb el que estem treballant, ara mateix està al voltant del 5% i és el repte del 2023. O sigui, com? Anual. Sí, o sigui, és amb el que estem treballant perquè realment per nosaltres el que realment volem i la gràcia del negoci és l'MRR, la recurrència mensual, que tu cada mes, quan comences, ja comences amb una recurrència de tots els clients que s'han subscrit. Llavors nosaltres treballem, el que deia abans, els petits detalls, per això ara, en 2 anys, hem externalitzat els enviaments i els hem tornat a fer-ho intern, perquè com t'arribi el paquet, que estigui ben col·locat, entregar-te una carteta, o sigui, tota aquesta part de l'unboxing, cada vegada que t'arriba la comanda, realment ho treballem molt, perquè sigui que t'arribi la caixa i diguis a veure què em toca avui, no? És una mica així. Les bosses, per exemple, el disseny, cada bossa és completament diferent una de l'altra, perquè és amb impressió digital, vull dir, intentem que tot sigui part de l'experiència. Doncs, si no teniu més preguntes, després potser si puc posaré les cafeteres i podeu ser el service, provar el cafè directament. Moltes gràcies a vosaltres.